ganes, amb il·lusió de donar continuïtat a lo que vam fer l'any passat, a nivell de grup, a nivell de model de joc, i la veritat que és un any que agafo amb moltes ganes. No, jo crec que considero que estem millor preparats que l'any passat, que iniciem una temporada que crec que l'Europa ha de dir que és present i crec que podem fer un molt bon paper durant l'any. Bueno, no, de moment anem pas per pas. Primer punt, aconseguir la permanència i després, si tot acompanya, marcar objectius més ambiciosos, però primer anem pas per pas. Sí, la veritat que la tasca del director esportiu ha estat molt bona. Hem aconseguit mantenir el màxim nombre possible de jugadors de l'any passat, cosa que facilita molt les coses, i les incorporacions que hem fet han sigut de nivell, han sigut, sobretot a nivell personal, molt bones incorporacions, i la veritat és que estem molt contents, amb ganes de començar i amb ganes de conèixer els nous. Continuar creixent com a entrenador, continuar formant-me com a entrenador, que crec que encara soc molt jove, i la veritat és que intentar ajudar el jugador al màxim possible per sacar el seu màxim rendiment.